Els busos de la línia que connecta Manresa i Barcelona tindran parada a dos punts cèntrics de la capital catalana, la Gran Via i el Passeig de Gràcia. Però això serà un cop acabin les obres de la Ronda Universitat, que és on ara s'està parant actualment. Tot apunta que el canvi es produirà a la primavera d'aquest 2021. Pel que fa a la parada de la Gran Via de les Corts Catalanes, estarà ubicada entre Balmes i la Rambla de Catalunya i només hi pararan els busos que vinguin de Manresa. L'altra parada estarà ubicada al Passeig de Gràcia amb carrer Diputació i serà per als usuaris que, en sentit invers, hagin d'agafar els busos que surten de Barcelona i es desplacen al Bages i al Baix Llobregat Nord. La línia de Manresa també passa per Olesa de Montserrat i Abrera. A més, els vehicles de la línia que van al Berguedà i la Cerdanya també tindran les mateixes parades. Les dues noves parades estan molt a prop d'on actualment s'aturen els busos de la línia de Manresa, pel que els usuaris no notaran molt el canvi. I és que cal recordar que l'anunci de les obres i el canvi de parades va crear neguit entre els usuaris i l'Ajuntament de Manresa perquè no confiaven que els busos poguessin arribar fins al centre de Barcelona.